que es troba davant d'una societat on abunden, malgrat ens pesi, els valors de l'individualisme i de la competitivitat. I és transformador perquè els projectes i activitats específics que es desenvolupen, evidentment, amb aquest tarannà, són propostes de canvi i de millora de la comunitat que treballa per la convivència. I tot això ens porta una miqueta a dir, vale, no hem d'estar només en el nostre espai, hem de sortir al nostre entorn, a la nostra comunitat. I d'aquí surt una miqueta la palanca que ens anima, o en aquest cas anima els casals de joves, a sortir i anar als centres de secundari. Doncs el fet que casals de joves contempli com una línia d'actuació el treball als instituts, partit d'aquesta voluntat de fomentar la participació de sortir. I aquesta voluntat va fer que es trenquessin dos resistències latents. Per una banda, una d'aquestes resistències és que el fet de que els adolescents no és ben bé el públic objectiu del que es nodreix un casal de joves, perquè habitualment és una edat una miqueta més elevada, no? Els casals de joves, ja no sé com està ara, però abans anaven dels 16-17 fins als 30, quan algú ja ens jubilava. Però els adolescents, precisament, no és una massa que estigui molt vinculada amb la majoria de casals de joves. I per tant, quan es proposava de dir no, està bé que anem als instituts nodriacos, als adolescents. I l'altra resistència és que els casals de joves són espais d'autogestió, on els seus membres són alhora promotors i destinataris de les seves pròpies intervencions, que fa que la figura de l'agent educatiu quedi una miqueta difusa, no? I és, bueno, no hi ha aquesta funció que algú li pertanyi al fet d'educar, sinó que parteix de la premissa o del concepte de l'educació popular, que és tothom aprèn, tothom ensenya, i anem aprenent i ensenyant, ensenem ensenyant i aprenem mútuament, no? Per tant, aquest paper de responsabilitat d'educar queda una miqueta com més difús. Però igualment aquestes resistències es trenca per aquesta voluntat de generar un projecte de foment de la participació. I quin millor lloc per fomentar la participació que un espai on tens una manera el públic captiu, o sigui, els adolescents i joves passen cap a l'institut i estan allà tancats, no? Però, bueno, és una qüestió de massa crítica, o sigui, no pots anar per la casa a la gent dient participa, els tens allà i allà hi vas. Més que res, també podries anar a un altre lloc, que és una nit de festa, però no s'aconsella per anar a una nit de festa a dir a la gent que participi. Ara bé, no enteníem aquesta intervenció als instituts des d'una perspectiva paternalista de venim a ensenyar-vos què és la participació. Vale? I ara, perdoneu que sigui una miqueta crític, jo sé que hi ha aquí gent del món de l'educació, dels centres educatius, també hi ha gent de l'administració local, però no seria jo si no em fiqués una miqueta amb tothom. Perquè quan un casal de joves diu que vol fomentar la participació a l'institut, vol trencar amb les típiques propostes participatives escèptiques fomentades per una part important, jo considero que és important, i amb l'experiència que hem anat tenint, és una part important encara, dels equips directius i les regidories de joventut. Són unes propostes que de participació tenen bon vol, no? Tal com hem anat dir dient als companys de què és la participació. La participació està per transformar i la participació ha de ser lliure. Per tant, moltes vegades encorsetem la participació en una proposta preestablerta i una miqueta paternalista. Doncs la proposta d'intervenció als instituts aposta per l'autonomia dels estudiants com a col·lectiu estudiantil que forma part de la comunitat educativa, però també com a persones que volen tenir la seva capacitat d'incidir en el seu entorn. I això es diu subjecte polític. I hem de tenir molt clar, o sigui, quan estem dient anem a fomentar la participació, és anem a fomentar que hi hagi petites revolucions. I això nosaltres, de fet, ho dèiem així. O sigui, quan anàvem a fer la proposta de fer qualsevol intervenció als instituts, ho pactàvem primer amb la direcció i li deia que sàpigues que muntarem una petita revolució aquí, tu mateix. I tothom deia, sí. I després quan s'ho trobava deia, ostres, és que la gent està demanant coses. Què t'esperaves? Què t'esperaves? O sigui, que vinguessin aquí a decorar, ja queda molt mal, vés a fer-vos la foto, mira els xavalines, que guais que estan en el fòrum, ¿vale? I és, no, vendran a demanar. Però els hem dit que això és la participació. ¿Vale? I això
significa que els protagonistes han de ser ells, que ells i la seva capacitació d'incidència són l'objectiu. No hi ha un objectiu del centre educatiu, és que l'objectiu són ells i la seva capacitat d'incidir, de transformar el seu entorn. I no pot ser que l'objectiu sigui aconseguir una oferta cultural complementària al currículum acadèmic, que això també ens ho havíem trobat, que és, que facin la revista com a mitjà d'expressió, però la revista haurà de complir amb els requisits de l'assignatura de literatura. I és, no, és la teva feina, o sigui, evidentment que la podràs aprofitar, però és la teva feina com a docent, aprofitar aquest procés per anar ficant cosetes, però tu no pots coartar a aquest espai d'expressió de l'alumnat. Perquè si l'estàs coartant ja no és participació, serà de fet seu. I també s'ha de desllinar, per legitimar, decisions preses pels seus responsables acadèmics. Per dir, no, és que farem aquestes jornades i tenim aquí uns xavals que participen i això legitima el que fem. No, no. Si es fan les jornades és perquè els xavals volen fer aquestes jornades i el tema de les jornades l'han decidit ells. No són mà d'obra barata per tu poder fer una cosa a la que no arribes. I no dic que això es pugui fer, o sigui, evidentment que l'alumnat pot acabar muntant la Setmana Cultural, però perquè ells han decidit que volen muntar la Setmana Cultural, no perquè no tinguis capacitat de muntar la Setmana Cultural. I no podem dir que sí que participin, però que ho facin per organitzar les coses que nosaltres hem considerat que s'adiuen a la nostra voluntat o s'adiuen al nostre projecte. Doncs no, perquè la majoria de les coses no seran del nostre projecte i ho hem de respectar, perquè si no seria a la nostra participació. O sigui, nosaltres ja tenim capacitat de participació i el que ens hem de dotar és de capacitat, de llibertat, perquè tinguin la seva capacitat de decidir, de proposar i de fer. Per tant, la participació no parteix d'idees preconcebudes, no serveix per complementar o desenvolupar propostes predefinides. La participació serveix per facilitar un canal de l'expressió de les preferències de les persones i que aquestes no poden estar condicionades. I per últim, no ens podem oblidar que la participació és conflicte. I ara, el Jaume Trilla. La participació és conflicte, però és que això no hauria d'espantar. És que el conflicte no és més que les diferències de preferències entre diverses persones. O sigui, vivim en comunitat. I raro seria que tots penséssim el mateix. O sigui, una comunitat que tothom pensa el mateix, aleshores, això sí que em fa por a mi. Llavors, vivim, som persones diferents i tothom pensa diferent en una cosa o en una altra. Per tant, no podem escombrar sota l'alfombreta. Hem de fer emergir aquestes diferències, hem de gestionar el conflicte i hem de treballar el conflicte. I treballar el conflicte significa que la gent pugui dir el que li sembli, posar-se d'acord, consensuar fins i tot on no hi ha consens, ¿vale? per afrontar els reptes que tenim com a comunitat. I això és participar. Participar és fer emergir les diferents preferències que existeixen en una comunitat. Participar representa fer emergir el conflicte per tal que pugui ser gestionat per les persones que hi estan involucrades, perquè són les unes que podran trobar la solució. I a més aquesta solució serà molt més eficient que si la solució ve imposada per un tercer. I és aquest element el que al seu torn l'atorga la capacitat de cohesió social a través de la construcció col·lectiva de la nova realitat a la qual hem pogut afrontar entre tots. I és per tot això que quan un casal de joves proposa intervenir en un institut no es limita a posar una paradeta, no es limita a repartir uns fulletons, no es limita a fer un parell de tallers o una activitat del Dia Internacional de Torn que es fa. Que també, però el que és a dir, és l'excusa, l'argument, és l'estratègia per implicar més gent, perquè tinguin una experiència vital i que a través de la valoració d'aquesta experiència vital puguin projectar la següent experiència. El projecte d'intervenció als instituts contempla un procés d'autoempoderament dels estudiants com a agents actius de la comunitat educativa però també com a subjectes polítics que poden influir en la societat. Amb la idea de despertar l'interès dels afers del seu entorn, despertar la confiança, que això és molt important, com a persones que tenen preferències legítimes. Molts dels adolescents ens deien, que puc dir la meva? En sèrio? Puc parlar? En sèrio això arribarà a algun puesto? Doncs fer emergir aquesta capacitat, aquesta confiança de que la seva preferència és tan útil com la preferència del professor. Oi, cadascú parteix d'una experiència vital diferent. I són
són intervencions per al desenvolupament